Al llarg del temps, les dones han teixit silenciosament els fils de la nostra història, sovint des de la discreció, però deixant una empremta que travessa generacions. Picassent conserva en la seva memòria noms que reflecteixen els límits i les possibilitats de ser dona en èpoques molt diverses. Des de la noblesa medieval fins a les convulsions del segle XX, les seues vides mostren un camí de transformació i de conquistes, un procés en què les dones han anat assumint responsabilitats, llibertats i veus pròpies. En aquest article recorrerem les històries de Sibylla Mercer i Carmen Tronchoni, dues dones separades pel temps, però unides pel mateix fil invisible que connecta resistència, memòria i creativitat. Elles ens recorden que la història de Picassent també s'escriu amb nom de dona. Sibylla Mercer, governar en temps de deutes i silencis. En la societat valenciana de la baixa edat mitjana, les dones pertanyents a famílies nobles tenien un paper condicionat per les lleis i els costums d'una època en què l'autoritat i la representació pública estaven reservades quasi exclusivament als homes. La seva presència a la vida política, econòmica i social era molt limitada i només en circumstàncies concretes, com la viudetat amb descendència menor d'edat, podien assumir la gestió dels béns familiars i dels senyorius. En aquest context històric, el cas de Sibylla Mercer, noble valenciana del segle XIV i principis del XV, resulta especialment rellevant i digne de ser recordat. Sibylla Mercer pertanyia a una família rica i noble, els avantpassats de la qual havien destacat com a cavallers, justiciers, ambaixadors, militars i fins i tot algun almirall dels Reis Catòlics d'Aragó. L'any 1380 contragué matrimoni amb Ramon del Castellà, senyor de Picassent, qui li aportà els béns necessaris per alleugerir els deutes que patia. La noblesa medieval valenciana es caracteritzava pel seu afany de viure per damunt de les pròpies possibilitats econòmiques, la qual cosa comportava endeudaments continus que posaven en risc la supervivència de moltes famílies. Els dots de les filles, els creixos dels matrimonis dels fills, les herències familiars i les pensions mensuals acabaven ofegant econòmicament els senyors dels pobles. En aquest sentit, la situació de Ramon el Castellà no tenia res d'excepcional. Quan quedà viuda l'any 1404, Sibylla es veié obligada a assumir la direcció de l'administració del senyoriu de Picassent fins que el seu fill, Joan, arribara a la majoria d'edat, fixada aleshores als 25 anys. Amb aquella herència, allò que realment adquirí foren responsabilitats i problemes greus, dels quals aconseguí eixir en primer lloc gràcies al matrimoni del seu fill amb Beatriu Català, germana del futur senyor d'Alcàsser, Bernat Guillem Català. Tot i això, els deutes continuaren i el jove senyor de Picassent no tingué altra alternativa que abandonar el senyoriu i allistar-se en els exèrcits reials, que combatien els conflictes permanents del rei Martí l'Humà d'Aragó a l'illa de Sardenya, aleshores en rebel·lió. El seu objectiu era obtenir fortuna amb els botins derivats dels fets d'armes. Durant els anys d'absència del seu fill, Sibylla Mercer hagué de fer-se càrrec de l'administració del senyoriu i demostrar una gran competència en la gestió dels interessos familiars i col·lectius. Destacà especialment en les disputes sobre séquies i regadius, focus de conflicte freqüent entre Alcàsser i Picassent. Cap a 1409, després de la derrota i mort del rei Martí el Jove a Sardenya, el fill de Sibylla pogué tornar a Picassent i recuperar l'administració del senyoriu. Gràcies a la resolució i bona gestió de la seva mare, les finances estaven millor organitzades i parcialment alleujades, cosa que li permeté reprendre les responsabilitats sense les angoixes viscudes per son pare i per sa mare. El paper de Sibylla Mercer com a senyora i administradora de Picassent fou, doncs, positiu i digne de ser recordat. La seva actuació, tot i estar condicionada per les limitacions jurídiques i socials imposades a les dones de l'època, és testimoni d'una competència i d'una eficàcia destacables. Per això, el desembre de 2024, en un ple ordinari de la Corporació Municipal de Picassent, es va acordar dedicar-li la titularitat del nou centre educatiu, en memòria d'aquella il·lustre senyora i administradora que, per obligació i amb determinació, hagué de governar el senyoriu en temps especialment difícils per a la condició jurídica de les dones. Història i record de Carmen Tronchoni Soria. La primera meitat del segle XX va ser un període en què la situació de les dones estava profundament condicionada per les limitacions socials i laborals. L'accés a l'educació era reduït i, sovint, havien d'abandonar els estudis per a incorporar-se al treball domèstic o assalariar-se en ocupacions de baixa qualificació.
En aquell context, moltes dones visqueren de manera directa els esdeveniments polítics i socials del seu temps, quedant les seues vides travessades per la convulsió de la Guerra Civil. Una d'elles fou Carmen Tronchoni, natural de València, la història de la qual mostra com el conflicte bèl·lic marcà de manera irreversible el destí de tantes persones. Carmen Tronchoni va néixer a València el 23 d'abril de 1915, en el si d'una família originària de Picassent. Els seus pares, Cristóbal Tronchoni Silla i Desamparados Soria Tarazona, així com els avis paterns i materns, eren també d'esta localitat. Era part d'una família nombrosa, amb 2 germans més, Amparo i Santiago. Este últim arribaria a destacar com a comandant de l'Exèrcit Popular i integrant de la coneguda Columna de Ferro. Al llarg de la seva vida residia en diverses ciutats, Palma de Mallorca, Barcelona i València. Havia deixat l'escola a una edat primerenca i amb l'ajuda de la seva germana començà a treballar com a telefonista en la delegació de treball. En 1935 abandonà este lloc per a presentar-se a les oposicions de mecanografia en les oficines de seguretat de Madrid, sense aconseguir plaça. De retorn a València, respongué la feina de telefonista fins a febrer de 1937, moment en què es vinculà amb el camp de la sanitat. Quan esclatà la Guerra Civil, Carmen es trobava a València. La ciutat es convertí en capital de la Segona República entre novembre de 1936 i octubre de 1937, la qual cosa la transformà en focus polític i cultural de primer ordre. Allí es celebraren actes de gran rellevància, com el segon Congrés d'Escriptors Antifeixistes, en juliol de 1937, i confluïren polítics, periodistes i refugiats que fugien de Madrid i d'altres territoris enfrontats. En aquells mesos, Tronchoni freqüentava locals de moda com el bar Wodka, punt de trobada de brigadistes internacionals, escriptors, corresponsals i tertúlies literàries, situat al carrer de la Pau. En paral·lel, en el Consolat de Panamà de València, al carrer del Mar número 78, s'havien refugiat 2 oficials rebels procedents de Madrid. Molts consolats oferien aleshores asil polític, encara que la pràctica acaba denunciant-se i provocant assalts policials. Carmen Tronchoni establí contacte amb estos militars i dissenyà un pla per a facilitar-los la fugida cap a territori sublevat. L'operació fou descoberta i ella detinguda i sotmesa a judici l'any 1938. Els càrrecs que se li atribuïren foren diversos: activitats feixistes, elaboració de plànols amb posicions militars, acusació que no pogué demostrar-se plenament i, sobretot, l'ajuda a elevació dels 2 oficials rebels. La sentència dictada fou contundent, pena de mort per a Tronchoni i els 2 militars. El 29 de març de 1938 fou afusellada en els fossats de Santa Helena del Castell de Montjuïc. Amb el pas del temps, el seu nom aparegué en diverses institucions: l'Escola Graduada Carmen Tronchoni a Montjuïc, el Col·legi Públic Carmen Tronchoni a Sabadell, actualment anomenat Río Seco, així com un carrer a Picassent que porta la seva denominació fins a 1979. Quan es canvià pel nom de Carrer del Mig. La vida de Carmen Tronchoni és testimoni de com el context de la Guerra Civil trasbalsà existències individuals i familiars. La seva trajectòria, travessada pel conflicte, exemplifica com moltes dones quedaren immerses en la dinàmica d'un temps convuls i sense retorn, formant part d'una memòria col·lectiva que encara avui continua present en espais i records.